Benvinguts i benvingudes a la pitjor generació, el vostre podcast de One Piece de confiança. En el dia d'avui estem un altre cop amb l'Aleix Hola, molt bones, com esteu? i l'Adri. Què tal, Adri? Bon dia, bona hora, què tal? M'acabo d'aixecar de la migdiada. Molt bé. Un vividor. Un vividor. Bé, tenim capítol de Break, podcast de camí a Raftel. Avui parlarem de diferents coses. La primera, l'esdeveniment que va organitzar el Giuseppe del cinema del GR5, que jo no hi vaig poder anar, malauradament, però l'Adri i l'Aleix sí. Després comentarem una mica el capítol del GR5, que ens va semblar, opiniones, i després farem una mica d'anàlisi del arc de Wano. Parlarem des del principi fins al final. Si ens deixem coses, no ens toqueu els collons, perquè farem I si el que tenim puguem, temps. vale? I si tenim temps. Sí, Sí, que avui fem programa com se pueda. Bé, que comencin els que van assistir a l'evento, perquè jo no tinc ni idea. Què tal? Va estar guapo? Hi havia penya? Doncs sí, la veritat és que va estar molt bé. Va ser una mica odissea anar fins allà, també. Dubto que la gent que va anar al cine aquell dia fes tantes hores de viatge com han fet nosaltres, però la veritat és que va valdre la pena. O sigui, primer tenia una mica de por a l'arribar al lloc, vaig dir, ostres, realment és aquí, però començaves a veure gent amb samarretes de Nakama, One Piece, d'això, i llavors pues, ja deies, sí, és aquí, és aquí. Però vau fer moltes hores de viatge o què, tio? Hòstia, és que ens vam haver de... Perquè, clar, com que acabava una mica tard, l'últim tren... Nosaltres som de Reus, per qui no ho sàpiga, i l'últim tren de tornada que teníem és a les 9:30, que és una mica quan està fitant-se l'episodi del Gear 5. Llavors vam haver de fer en cotxe de Reus a Sant Vicenç de Calders, d'allí en tren fins a Barcelona, i després de tornada... Bueno, i després a Barcelona pillar un bus per anar al centre l'Hospitalet. comercial del Sena, sí. Que, clar, caminant és una mica matada. Que pringaos, no? Bueno, Sí. viajecito, pero no va a surtir malament. En verdad, todo a pedir de Milhouse. Escapada romàntica. Expliqueu una mica, o sigui, hi havia molta penya o què? Estava ple, la Estava, veritat. però En plan, sí, a va patada. fer sold out. I Sí, va estaven... fer Que no sé, quantes sales van ser, Aleix? Dos o més? jo crec que van ser dues, per omplir dues sales. Crec que van dir més de 1.100, si no Sí, m'equivoco. 1.400 inclús diria, en total. De Crec que... persones? Sí, 700 a cada sala. La sala, la nostra estava plena i l'altra segur que també. Però Sí, sí. una sala de 700 persones, tio. No, és moltíssim. Jo és la primera vegada que veig una sala de cine plena. Mai havia estat en una. Sí, ja, però una sala de cinema de 700 persones, tio. Jo en ma vida he entrat en una sala d'aquestes. De les grandes, sí. No, guai. Era guai perquè a sobre nosaltres vam entrar dels primers a la sala i, no? I veies com s'anava omplint a poc a poc. I van donar regals o alguna cosa així? I van Efectivament. donar... Ens van Tens- donar, sí, jo ho tinc per aquí, ens van donar la gent, que, òbviament, la cosa menys podcabilística de la història, però és un dibuix de arroba còmic _Pau, del Gear 5, del Luffy mamadíssim, o sigui, amb el Gear 5, la veritat és que és molt xulo i una mica commemora baix a la dreta, doncs que va ser un esdeveniment especial al cinema amb el Giuseppe. I la veritat és que Sí. està molt xula la làmina. Sí, el còmic Pau és un artista, de fet és el... És el de que Quinto fa els Clothing, no? És el de Quinto Clothing, o sigui, jo tinc un munt de roba del Quinto Empotrador, patrocina-nos, i molt bé, molt bé. Sí, Doncs, bueno, un guai detall, en plan... Podrien no haver donat res, rotllo, pagues l'entrada i ja veus l'esdeveniment, però jo què sé, això després va fer, a l'acabar sortejos, no ens va aturar res, però bueno. La fila, jo què sé. va haver un moment on la nostra fila es va aixecar i vam dir, no creo, Sí. no? No creo. Y efectivamente no creíamos si no pasó. Pero yo no sé, son cosas que están guays y se agradecen. i l'Arthur va fer face reveal. Sí, Jo el vaig sí. veure claríssim, o sigui, quan va baixar, o sigui, van fer com una mica de tertúlia a l'acabar tots els capítols, doncs una mica de tertúlia va aparèixer que hi van de Radio Pirata, si no m'equivoco, Sí, el de y Street Marvel. i aquell que no se sabia en principi qui era, però quan va començar a parlar vaig dir, wait, aquest paio només pot ser una persona, o sigui, només pot ser una persona. No, sí, Hòstia. després senties la gent dient, ui, sí, sí. No, jo crec que no. No pot ser l'Arthur, tio. El face reveal el farà el Nakama Fest. Ja veuràs si és el mateix o no. Home, el compararé, el compararé. Sí, no, segur, és la vibra que donava és com Sí, pega que sigui ell. Tota bones, Però sí, El,
Todo buenas. Vale, parlem una mica de la raó per la qual va anar a Barcelona, que és el capítol del GR5, vale? Qui vol començar a parlar? Perquè jo tinc molt clar el que vull dir i no sé si agradarà. Mira, si voleu podem fer tots a la de 3 dir la nostra puntuació del capítol sobre 10. Joder. A veure quina és l'opinió general que hi ha aquí. Jo, Alhora, en plan, l'Aleix i jo pues, vam estar comentant el capítol i més o menys sabem el que pensem l'un de l'altre i jo, tu, Diego, també sé el que penses, però no en plan, aunque hi hagi potser alguna crítica a fer-li, no sabem quina puntuació li donem cadascú. Vale, a la de 3, què en cuenta? doncs tu que Tu per això mateix, dirigeixes el digues. podcast, clar, tio. Clar, Vale, tio, xup. pues 1, 2, 3, 6. 8 i mig. Hòstia, 6! Uau, Uala. Tio, quin has dit tu, Aleix? 8,5. Vull dir, 2 8 i mig i un 6. No pot ser això, tio. La nostra és Vale, una puntuació molt tibia, no ens la volem jugar ni cap a dalt ni cap a baix. tio, sou uns cagats. No pot ser això. Hòstia, però un 6 és molt baix, Sí, però, o sigui, dels 6 punts, o sigui, tots els punts són per l'aparició del GR5. Vull dir, és l'únic que puntua de tot el capítol. Per això té un 6. A veure. Vale, anem a aguantar. O sigui, jo ho estic puntuant de manera que si un capítol d'anime pues, li puntuo en una escala de 10, només ha puntuat per mi el GR5. O sigui, és una passada, és lo més important del capítol, el que més mola, una cosa bàrbara, i pues 6 punts, perquè per mi la resta del capítol es carrega tot. Vull dir, el ritme és molt lent, hi ha flashbacks que és que flipes, tio. Jo no em podia creure que amb tant de hype i tan guai que pintava el capítol, que posessin flashbacks que duraven minuts, tio, de coses que acabaves de veure i que et suava la polla olímpicament. Ja, a També, veure, és que... Digues, Aleix. no, que també et diré, o sigui, també depèn molt, òbviament, de les expectatives que pots arribar a tenir, però jo crec que no és el mateix veure el capítol teu a casa teva amb tranquil·litat que en una sala de cine on la gent està amb unes ganes d'aplaudir que flipes. I al final també jo crec que et deixes emportar una mica també pel hype de la gent i en veritat ho penses i dius, hosti, és que s'aplaudia qualsevol cosa, saps? Perquè també Ja. era aquest de la comunitat. Es una mica comunidad de Marvel cuando van al cine y un personaje que obviamente, yo qué sé, no estaba muerto, reaparece y todo el mundo... "Oh, oh". Sin ánimo d'ofender a ningú Marvelita que hi ha por aquí, però sí que jo quan vaig després arribar a casa el dia següent me vaig veure el capítol perquè també volia disfrutar-lo com escoltant tot bé, saps? I aunque no es vegi tan bé com una pantalla de cine, m'agrada Si jo hagués veure'l anat al més. cinema, potser la meva nota canviaria, però jo vaig veure el capítol a la tele amb els meus amics i tal, en plan, no estava tan malament, però, hòstia, que em va agradar, o sigui, em sembla espectacular i crec que, hòstia, es mereix tots els elogis possibles el que és tot el GR5 a l'anime i és de les meves coses preferides d'aquest any. Però si ho miro en conjunt com a capítol de One Piece, o sigui, hi ha capítols de One Piece que tenen un ritme dolentíssim, perquè, bueno, així és l'anime, però és que aquest tenia un ritme a veraje capítol de One Piece, o sigui, jo em pensava bueno, que farien una excepció i que seria full GR5 o tindria un ritme molt més ràpid perquè hi ha capítols on hi ha alguns directors que estan força bé, que en comptes de fotre relleno, doncs adapten altres coses que potser no surten al manga, però queda molt bé, perquè és com molt, molt orgànic. I en aquest cas, no sé qui collons dirigia el capítol, em sembla que un dels peces gordos de One Piece a Toei, però no sé, a mi la feina que va fer no em va agradar gaire. Pel que fa al storytelling del capítol. Sí. Es va agafar molt el manga, no?, en aquest cas, i es va dir, ostres, aquí hi ha Gear 5, però és que aquí ja s'acaba la trama de la, De de los la, Hiyori. Hiyori. de la Hiyori i clar, i com el manga està així, doncs ho haurem de posar en un mateix sac. A veure, jo entenc també per un tema també de l'hora de previsió i de concepció de que no sé fins a quin punt el tema d'animar un Gear 5 doncs els implica un volum de feina que han d'intentar-ho repartir també, perquè potser no
potser no arriben en el següent capítol, sí que hi ha una mica més de feina. Però igualment, no ho sé, o sigui, hi havia molta expectació també, era un repte, no? Animar el Gear 5. I ostres, i jo m'ho vaig passar molt bé quan el vaig Sí, veure. a veure, com a repte està complert, o sigui, crec que el que és la part del Gear 5, la qualitat de l'animació a ningú l'ha defraudat. Més enllà pot ser, que també diré que hi ha parts que no Sí, s'entenen. que no s'entenen. Si no mires el manga, jo no sé si ho hagués entès. Sí, que és algo realment que One Piece porta pecant des de... Bueno, potser des d'aquesta saga, no? Que sí que ha pagat un augment de millora d'animació, la saga de Wano, no? Però és que estan abusant tant de llums, explosions, flashes i tot, a vegades, sobretot en tècniques de Zoro, no? Per exemple, i a vegades t'arribes com... Tio, potser no cal, no? En plan, bona animació no implica tampoc 1000 partícules per segundo. Clar, Eh, perquè si tu potser parlem, veus i dius, uau, però jo què sé. si parlem de la seqüència on el Luffy li torna el Boro Breath al Kaido, o sigui, a mi em sembla una passada, o sigui, és increïble, però hi ha moments que no s'entenen què està passant. I jo hagués, en comptes de fer-ho tan brutal i tan guai, m'hagués potser... O sigui, hagués dedicat més temps a fer no sé com es diu, tio, el storybook o ¿Storyboard? el storyboard. O... Hostia, 4 años de carrera para esto. Para esto, ¿eh? No, i a més també es va notar molt més al cine encara perquè nosaltres vam veure com utilitzava per primera vegada les diferents marxes al Luffy. I veies a Pre-Time Skip com, a pesar de que la segona marxa es basava molt en la velocitat, en ser ràpid, en contestar tot i així, s'entenia moltíssim i realment també era això, saps? Donava la sensació de que el Luffy estava millorant, però alhora no tenies aquesta sensació de no entendre què estava passant, com en alguns moments sí que passava amb el Gear 5. Que eren com instants on volien imprimir el ritme al combat o el ritme als moviments del Luffy, però es tornava tot tan boig i t'havies de fixar en tantes coses que realment semblava que no poguessis entendre tot el que passava, saps? No sé. Que havies de parar frame per frame gairebé per mínimament entendre què passava en cada moment. Sí, a la seqüència aquesta que estava dient abans, hi ha un moment en el qual els ulls del Luffy surten disparats i els torna a agafar, no? Que si tu vas frame per frame és una borrada, en plan, és superguai, però quan agafa els ulls és una cosa que triga potser mig segon en fer-ho i clar, és que no saps què collons s'està fent, saps? Ja, no... Però És que no després dius, s'aprecia. que vale, fa això, però si aquesta part hagués durat una mica més o fos més lenta, hagués estat millor, en la meva opinió. O més També- clara, no sé. És que Sí, es pot fer ràpid, però pantanador, realment. Sí. Crec que... He de dir que el següent capítol estic plenament convençut que serà molt millor, bueno, els següents capítols en general, perquè abans he vist un tuit de l'Arthur que deia que la Megumi Shitani, que per cert, jo prohibiria aquest nom a Twitter, vale? Que la Megumi Shitani farà l'storyboard del següent capítol. I només amb saber això ja sé que serà una obra maestra. Perquè cada cop que aquesta senyora toca One Piece fa una cosa brutal, tio. I a més crec que adapta com... No sé si el grueso, però com pot ser una de les millors parts, no? De la... Sí, o sigui, de adapta la pel·li. el gruix de la lluita. O sigui, és gairebé tot el capítol d'hòsties. I clar, a sobre ho adapta aquesta senyora, que potser hagués estat millor que adaptés el primer capítol del GR5, que jo crec que hagués fet una millor feina. Però bueno, sí que també crec que la comunitat de One Piece, sobretot a Twitter, peca molt de fer servir el nom d'aquesta senyora, perquè sembla que és com es diu, la gallina de los huevos de oro, o que li atribueixen com totes les coses bones a ella, quan de vegades no ho ha fet. O sigui, quan surten seqüències d'animacions del capítol, els fans, com són tan experts, comencen a dir, això ho ha fet tal, això ho ha fet no sé què. És que hi ha I mucho després- entendido, a Twitter. Sí, i després surten els propis animadors i diuen, no, jo no he fet això, tio. O sigui, ho ha fet aquesta persona. Els crèdits els hi dones a aquesta persona, no a mi. O sigui, surten a queixar-se, però bueno. És que realment, a veure, la feina de l'animació, en veritat, si ho penses, ostres, sí que hi ha una part molt hard enjoyer del manga i que va al dia i molt això, però al final el gran
volum o gran gruix de persones que segueix One Piece, m'atreviria a dir que al final també el que s'esperen és l'anime. I al final la manera més accessible i a la que arriba més gent és amb l'animació. I crec que realment doncs, també hi ha una pressió afegida també en aconseguir, per exemple, en aquest cas això, que sigui tan natural i tan orgànic la manera en com Oda doncs, va alliberar gairebé, per dir d'una manera, la seva manera de dibuixar amb el Gear 5, doncs també que la manera d'animar doncs, fos també caricaturesca d'aquesta manera. Sí, estic totalment d'acord. O sigui, crec que en general jo els hi dono un 10 pel que respecta al GR5. És Que sí que hi ha coses que són millorables, però bueno, dic un 10 per dir que em sembla espectacular el que han fet, vale? I deixant una mica de banda el capítol, podem parlar una mica molt de l'arc de Wano. Espera. ¿Qué Hòstia, opinem del ending? Que tenim ending. Otra vez, me, por fin. me lo Després salté. No me jodas. És broma, és broma, és broma. No, després de 14 anys, em sembla, tenim ending. M'agrada molt, o sigui, la direcció d'art em sembla una passada, A però mi també, em fa una mica de mandra que l'ending sigui sobretot de Yamato, perquè com tothom sap, Yamato va dir us podeu anar sense mi, que jo estic bé sense vosaltres, i bueno. Bueno, és una mica, pues, per fer-lis a la gent que miri l'anime el mateix que li va passar a la gent que llegia el manga, no? Que es pensava que Yamato Nakama i efectivament no. Llavors tu miraràs l'anime i diràs, hòstia, ending focus en Yamato. Però és encara No. pitjor això, tio, perquè el manga, mira, tens els inputs del manga, però aquí ara tens un ending Ja, de Yamato. però leíto de Toei, tio. Bueno, No sé, l'ending, però... molt bé, m'agrada molt. Vull Molt spoiler, pensar... eh? Molt spoiler, sí. Sin contexto, però cuidado. Clar, vull pensar Com que que arriba amb l'ending... Perdó, Aleix, que vull pensar que amb l'ending, com hi ha menys temps de minutaje de capítol, potser el ritme serà més ràpid, però no sé. No sé, és que jo crec que és un problema... Potser serà l'inrevés. Lo del ritme crec que és un problema que arrastraran fins que s'acabi l'anime pràcticament i que no poden fer res per solucionar-lo. L'única opció seria posar en pausa l'anime, no passarà això, així que toca comer-se un garrón i jo què sé, esperar que quan acabi l'anime facin One Piece Brotherhood i tinguem un anime de qualitat per One Piece. Ja existeix i es diu One Piece. Aleix, digues que volies parlar abans i t'he tallat. No, que això, que vosaltres en sabeu més, això dels endings i tal, però em dóna la sensació de que arriba una mica aviat, no? O sigui, és un ending que dóna la sensació de que t'hauria de sortir gairebé al final de Wano i no amb el despertar del Gear 5, però entenc que també volien i els hi feia falta, els hi semblava interessant doncs posar-lo ara. No sé també a què és degut a que tornin a fer l'ending, ho sabeu o no? Perquè els hi ha sortit una mica de les pilotes, em sembla. Vull dir, No hi ha massa criteri. amb l'excusa del GR5 i que estem una mica de celebració pel que respecta a One Piece en general, entre live action, l'anime i tal, s'han animat. Que estan fent l'opening, que no el van acabar a temps i per això no estava el capítol del GR5, però també hi ha opening nou. I una cosa que em sembla molt estranya, perquè clar, jo no recordo quant de temps estaven els endings abans, vale? I em fa l'efecte que l'arc de Wano a l'anime li queda molt poc de temps. O sigui, us imagineu aquest ending a ple arc de Vegapunk, de Egghead, amb Yamato allà? És Ja, com no molt sé. anticlimàtic. Jo el que he pensat és que al igual canvien les visuals i ja està, saps? Podria Però no ser. sé, o si no el canvien sencer i vete a saber, no? Però tampoc seria el primer cop que es fa alguna cosa així. Potser el Bueno. deixen... Després de Wano i abans del Head, hi havia algú? En plan, hi havia part... És que clar, com que ara està tot supermesclat, totes les trames, no me'n recordo l'ordre concret de moltes coses. Va fer Bueno, jo aquesta cria entre illes, però... Tenies una mica lo de Kuma i tal, i després ja Mm. comença a fuego lo de Garp i Hachinosu, però... Bueno, Ja sí, ja és enmig del Head. No sé, suposo que això, o canvien de visuals, que podrien fer-ho, perquè la cançó està guai, i crec que no se li complicaria massa. a mi Si no m'agrada molt canvien. la cançó de... La cançó, sabeu que quan surt un volum del manga fan com un vídeo a YouTube promocional, Sí. no?
Sí. I de l'últim volum, que és de Deckhead, la cançó m'agrada molt, tio. El vídeo és brutal perquè animen, entre comilles, moltes coses del manga actual i està superbé. No me'n recordo ara només la cançó. L'he vist, però... Però sí, són coses que es curren molt a vegades i jo també penso, tio, això ho podrien reutilitzar per a... que està molt currat. Vale, ens falta parlar d'alguna cosa que em torni a saltar? Del capítol diria que no. One No, que Piece el que ve... no rompió Sí. l'internet. Oh, no. Home, el va trencar una mica, perquè, bueno, Bueno, trencar Crunchyroll. Crunchyroll em sembla molt fàcil, la veritat. No crec que sigui una fita molt important, perquè Crunchyroll es trenca cada 2x3. Però Però- per aquesta causa no. Crec que l'últim cop que em sona que fos per alguna cosa així fos quan es va estrenar Shingeki. Shingeki, sí. Però bueno, jo pago Crunchyroll, però com a plataforma de streaming els servidors de vegades van una mica patata. Ja, a veure, podríem dir coses bones si ens patrocinessin potser més, no? Inclús, però... Nah, mileuristes. Mileuristes. No tornem allà, tio. Em va fer molta gràcia, tio, quan vaig veure la miniatura. Vaig dir, és que és literalment el capítol d'això, tio. El que passa quan ens deixes sols, tio, un capítol. No, home, si continua així, que faci les miniatures, l'Adri, tio. Uf, Bueno, no sé qui Bueno. va tenir la idea, com va sortir... Bueno, sí que va sortir, però... no sé, la idea, en plan, el concepte el vam comentar natural al capítol. I després ja vaig dir, tiramos por ahí. Bien. Vale, de l'arc de Wano, pues, són només 2 capítols, vale? Es fa molt ràpid. Mm. I si voleu començar a parlar d'alguna cosa en concret, o si no, entro a la wiki i vaig uno por uno. Home, uno per uno crec que no ens dona temps. Són moltes coses. Bueno, tio, Llavors. si teniu una vida molt ocupada, me n'alegro per vosaltres. No, joder, si ho dic perquè no duri 2 hores al capítol. Que duri 2 hores, tio. Aquí la penya té molt de temps lliure. No, si, podem començar, si no, parlant en general de com la primera part de Wano, abans d'Onigashima, saps? Vale, la primera part de Wano... Què era? La primera Realment. part de Wano. O Wano, no? Sí. És una mica també l'arribada, no? Que arriben també una mica, si no m'equivoco, a destemps, no? Que arriben primer uns i arriben uns altres, primer separats. Clar, arriba Luffy i els que estaven a Whole Cake, però els altres ja estaven ahí haciendo la movida, ¿no? La movida de Wano. Exacte. Zoro, tens a Zoro amb tot l'arc, no? De l'espasa, la famosa espasa que ha de retornar a Wano. Mm. Sí, estaba el zorrito. ¿Cómo es el zorro, tío? ¿Benimaru o algo així? Ostres, O m'estic fumant? Buah, La és que no guineu me'n aquesta recordo. no era després l'esperit de no sé qui? Sí. Hòstia, és que hi ha una de personatges a Wano, tio. Clar, és que... I mira que ho hauríem de tenir com molt fresc, però és que a l'inici de Wano, quan va començar, tio. Va molt fresc, però realment, clar, nosaltres llegim el manga. Bueno, a veure, l'Aleix s'ha posat al dia amb l'anime, però... Pensa que el primer capítol de Wano va sortir... primeres coses que passen també, no? És aquest combat de Zoro amb... Si no m'equivoco, és amb Un killer. Killer, no? Que el guanya. Sí. A mi em va sorprendre molt que el guanyés tan fàcil a Killer. Es que estaba Nerf, tío. Que estaba Ja, recién Smile. Pachuro. sí. Estava Pachuro, Killer. Bueno, Bueno, a veure, no però- sé si estava nerfejat, però sí que... Jo crec que no, perquè el que és lluita, encara que et reguis una mica, no afecta molt, no?, les teves habilitats per... A veure, no tenia les seves armes habituals, això és veritat. No? Tenia una espècie de... No sé com Sí, es com diuen. sigui, va perdre. O Sí. sigui que Zoro és millor que Killer. No se Vale. cansa de perder, tio. Ja. El Killer aquest només perd, és veritat, tio. Bueno, no. Va guanyar contra No. Hawkins. Sí. No, però va ser el Sí. Hopkins. Però va ser el Hopkins, o sigui, el xaval, perquè no anava al 100%, a mi em va donar la sensació. Home, Bueno. jo crec que sí, perquè... O sigui, el seu estil de lluita és tinc el teu millor amic com a rehén i si em fots una hòstia, doncs te'l carregues. Ja. O sigui, jo crec que això és en el 100%. La veritat és que em fot un Pareix. fàstic, tio, aquest paio. Ja, no sé, esperava alguna més, jo. No? En plan, el disseny no estava... No sé, en plan, de l'Apple, mira, Suárez sigui un traïdor, tio.
i que sigui una rata, però Hawkins, i m'esperava en algun moment un canvi de bàndol o alguna cosa. Sí, al final no va tenir collons a fer-ho. I a A més la també, una. Wano en general és un arc on també els supernoves està bé perquè tenen sentit, no? O sigui, potser és l'arc on sí que tenen més pes i més impacte els supernoves. Tens a Kid i a Yellow derrotant a Big Mom, tens a Hopkins, tens a X-Drake, tens el Basil Hopkins, a Killer mateix, però A Luffy l'Apu. per descomptat. L'Apu, exacte, és un arc on potser Oda també tenia un deute, no?, amb la pitjor generació en aquest aspecte, tenia un deute amb tots aquells que van aparèixer a Sabaody, però realment no els hi va poder donar l'impacte que mereixien, i és a Wano una mica on diu, bueno, doncs els sacsejo tots aquí i ja me n'oblido de la majoria. Sí, jo crec que és l'arco desfer-se d'ells. Tenint Perquè en compte que no... O sigui, que en un principi no no els sortirien anava a a la fer, història, clar. pues, han fet força cosa al final. Sí, i a Wano, mira, amb la meitat ja te'n desempallegues. I després els que et queden que estiguessin a Wano, que al final eren Law, Kid i Killer, ja tenia preparat com desfer-se d'ells totalment. Després, i mira. I ara què et queda? Et queda Bege, que està por ahí, viviendo la vida de família, Però com que ja va sortir a Whole Cake, i Uroge. buah, Uroge, Algun dia haurem de parlar d'Uroge. Vaya gigachat. O sigui, és literalment el supernova que realment encara té alguna a pintar a One Piece i ja és molt dir. Espero que Su- sí, tio, Surt perquè... dos cops, no fa res, no torna a aparèixer. Que no, que no. No, si està tant de temps sense fer res, és que realment hi ha alguna preparat per ell. Potser no decisiu per la trama, però un momentito tindrà. Està cuinant aquest paio. Et Him Cook. Bueno, com la Deixa- Bonnie al final, que ara està Deixa-lo tenint... cuinar. Bueno, clar, la Bonnie a l'últim capítol ja torna a estar amb tota la tropa i no ens diuen què ha fet. Ja, ho comentàvem al capítol passat, que suposo que ara hi haurà una mica de què ha passat, no?, aquestes últimes hores a Egghead, perquè estan tots junts i hi havia un caos que flipes. I a veure què va veure la Bonnie en total d'aquell com les memòries de Kuma, que això pot estar interessant. Sí. I, vale, tinc una pregunta que és molt important. De tot l'arc de Wano, tot és tot, quina és la vostra cosa o moment preferit? La que Joder. més us agrada. Jo la Ara, tinc clara. La resposta fàcil és el flashback de Oden, jo crec. Sí. Però, Però- tot i així... No, sabeu amb què em quedo jo? Em quedo amb una cosa que va molt més enllà del manga com així, que és a Oda retrobant un estil de dibuix que realment sento que realment el fa feliç. I això és el que em mola de Wano, que acaba trobant una excusa per fer un dibuix que em sembla el més divertit que ha fet mai, que és el Gear 5. És molt bona Jo em quedo- resposta. Jo em quedo amb això, perquè realment és una cosa que sents que el fa feliç a Oda, saps? Sí, o sigui, en comptes de fer a Luffy amb encara més ratllos, un cos ultramamado i molt edgy, el tio va dir és hora dels Looney Tunes i ja està. Recorda una mica Alice Blue, no? Inclús una mica en aquells moments on el Luffy era un inconscient però encara més, saps? Ell volia anar a buscar aventures, doncs sembla una mica també aquest disseny senzill de que no té grans tècniques, senzillament és ell sent la persona més lliure del món. Sí, a mi m'encanta, perquè és com la vibra aquesta que tenia One Piece, que era com no només d'aventura, sinó que era molt divertit de veure cada capítol, cada setmana. El Gear 5 ha tornat a donar-li aquesta cosa o sentiment a l'obra, perquè cada cop que surt el Luffy ara és que te'n fots a riure un munt, tio. Ja, i crec que inclús això, aquest aspecte, cobra més vida a Egghead, perquè aquí a Wano, vulguis o no, està contra el Kaido, que és una bèstia, i aunque tingui aquest component divertit és com, bueno, hay que cargárselo ja, no? Però després a Egghead, bueno, diria que no és spoiler realment, perquè si ens escolteu suposo que heu llegit el manga, però la següent batalla, que és contra Lucci, que aunque ha sigut un rival seriós en el passat, prens a conya perquè sí, vale, has despertat la fruita però eres un pelao i no tens res a fer. I Head, que també és una illa que té moltes coses així com divertides, de fantasia, torna a tenir com més aquesta vibra. Vale, però quina és la teva cosa o moment preferit de Wano? Sabria dir, tio. És que jo seria molt bàsic si hi ha un moment concret
diria... quan estan els 5 supernovas al techo contra els dos John Rose, que inclús Wow. m'agrada aquest moment més a l'anime, perquè aquell capítol Roof de l'anime Piece. és Roof Piece, perquè és un moment top. És que, a veure, segurament m'ha moments i te podria dir alguns que m'agraden més. Per exemple, quan estan abans d'anar a Onigashima Snow Vaines davant del mar, que pensen que els han deixat tirats, no? Que no hi ha vaixells i estan disposats a anar-hi sols. És un momentàs Hòstia, així com molt això és underrated. momentazo, I és que hi ha molts moments així, realment. O quan els Snow Vaines ataquen el Kaido, a Onigashima també, que l'apunyalen entre tots i el tiren, també és l'hòstia. I mira que els Vaines... A veure, és un grup que m'agrada, una facció que m'agrada, però bueno, es creia com a facció d'illa, no? Que més enllà del seu arc no tenen res més rellevant. Però... El moment en el qual els veïnes estan esperant al mar i no arriba ningú, que després ja arriben tots i està el Luffy, el Kid i el Law en els seus vaixells, el panel aquest que surten les seves tres cares, i també. Luffy diu, em sembla, en el mar heu de lluitar contra els pirates o alguna cosa així. Això ho vaig... És quan em vaig posar al dia, més o menys, i, hòstia, era brutal, tio. I Sí, sí. realment jo el veig també, això que he comentat, la batalla aquesta dels supernovas a, a dalt de tot, a la terrassa aquella, també Oda havia estat cuinant a poc doncs, una mica que Luffy podia arribar-se a apropar, que tots aquests pirates que pujaven podien arribar a fer alguna cosa contra ells, però fins a Wano realment no veus més o menys que facin un gran salt de poder respecte a... Una cosa és pujar de nivell, no? O anar millorant com va fent Luffy a poc a cada arc, però és que arriba un moment on ja, o sigui, ja ha arribat, diguem, al seu pic, ho diu de fet el títol del capítol del Gear 5 ja ho diu, que és el pic de Luffy, i realment doncs també és una cosa molt guai, que és això, més fort. És molt complicat més enllà de la batalla final que vegis algú més fort de Luffy que el que hi ha ara. Ja. Hòstia, és que ara que ho comentes està guai el concepte de que Luffy ja sigui el més fort que pot ser que arribi a ser en tota la sèrie, no? En plan, i és que no fa falta que sigui més perquè és que ja el que té eines de sobre, no? En plan, potser, jo què sé, quan es pegui contra Cronos, hòsties, que flipes, no? Perquè li anul·larà la fruita. Tot i així, amb el que té, ja pot donar pelea i pot guanyar perfectament. O sigui, et dona la sensació de que no li colen més power-ups perquè potencial i força ja en té, el que necessita és creativitat i la creativitat que caracteritza Oda i a Luffy concretament doncs, per guanyar els seus enemics, no? Siguin quins siguin. Sí, sí. De fet, a mi no m'agradaria, un altre Gear. A mi tampoc, jo crec que, bueno, ho diu el Luffy i el Wano, aquest és el... Estoy performando a mi màxim nivell, diu, bàsicament. Sí, aquest és el meu pic i a partir d'aquí ja tot el que vingui serà amb el Gear 5 o potser amb una altra cosa que no sigui algun Gear, sinó que, no Vol sé, despertar. algun altre tipus de poder, jo què sé. I el rei, no? Però sí que jo crec que es farà més fort, però no per força bruta, sinó per, bueno, la seva manera de lluitar. Al final, com pot fer el que li doni la gana i té una llibertat absoluta, serà més el pla de com... O sigui, de pensar alguna manera de derrotar els seus rivals sense treure's més power-ups. Bueno, jo crec que si té alguna espècie d'entrenament més o el que sigui, potser serà algú de Haki, aquí del rei, potser polir-lo, en plan, el té bé, no, i tal, però jo què sé. En plan, ha tingut com a Whole Cake per entrenar el Haki Observació, a Wano després el Haki Armamento, jo què sé, només cal que es trobi... A Wano desenvolupa el Haki del Rei avançado. Lo de l'entrenament del Rio, de quan està a la càrcel amb el Yayu, Sí. això era de... No, això no és Haki avançado, però dic que a Wano també aprèn a fer aquest tipus de Haki. Sí, però és així com inconscient, no? I jo què sé. En plan, és teoria a l'aire, no? Però al igual es troba algú o es retroba amb el Rayleigh, no? Jo què sé, per exemple, en qualsevol eixit li pugui ensenyar. I li ensenya una nova manera d'utilitzar tal. Que no li cal, però bueno, vés a saber, no? Aquestes alçades del manga jo crec que el Rayleigh ja no li pot ensenyar molt més al Luffy, I potser m'estic flipant perquè jo respecto molt el Rayleigh, però que ara li ensenyi una altra cosa em costaria molt de creure. No tindria massa sentit, tampoc, no? O sigui, que li ensenyi alguna cosa amb alguna habilitat per lluitar. Que li ensenyi coses del món o de la història, sí, però d'entrenament puro i duro jo crec que ja està. I de la cosa que menys us ha agradat de tot l'arc de Wano?
A mi Jo en tinc una. jo també, si voleu dic jo primer, que no tant la cosa, sinó la manera en com ho ha acabat gestionant, que ha sigut l'aliança que van fer Big Mom i Kaido. O sigui, em va semblar un concepte molt original, una cosa que realment canviava les normes del joc, però a l'hora de la veritat m'ha donat la sensació de que era igual que haguessin fet l'aliança aquesta o no, que el resultat era exactament el mateix, que era Luffy derrotant a Kaido i els altres, els supernovas, derrotant a Big Mom. Em dóna la sensació de que tota aquesta aliança que havia de canviar les normes del joc, al final el resultat ha sigut el mateix i no hi ha hagut en cap moment tampoc una sensació de que ho passéssim pitjor pel fet de l'aliança aquesta, no sé com dir-ho, saps? Sí, o no- sigui, No No acabes sé si d'entendre. acabo d'entendre. O sigui, el que estàs dient és que encara que no haguessin fet l'aliança, les circumstàncies i tot el context del que està passant els hi hagués obligat a cooperar, no? Sí, no, o sigui, que realment que la sensació aquesta de que inclús amb una aliança que ha juntat dos de les persones més poderoses del món, tot i així han acabat derrotats per supernoves, saps? I això és una cosa que em fa preguntar-me fins a quin punt o sigui, realment era un valor afegit aquesta aliança o no. és que saps què passa? Que a mi m'ha donat la sensació de que l'aliança al final va ser, en plan, suposo que ho tenia planejat per tant, però de treure's a Big Mom de l'escenari, realment. Perquè una aliança hauria d'haver implicat una fusió, no? Bueno, que travessin juntes les tripulacions del Kaido i Big Mom, i la tripulació de Big Mom ha sigut un puto xiste a l'arc de Wano. En plan, estava però és que ja està. En plan, era de xiste el que com s'han tractat, no? Que també que venim de World Trade, que els hem estat veient, però el de la cascada que no paraven de caure un cop, vale, però després, tio, no sé. En plan, i és això, que al final pues, se l'han tret l'Au i Kid, però si no se l'ha tret Luffy. Sí. S'ha quedat com desinflant també Big Mom en aquest aspecte. Semblava que un cop ha passat Whole Cake ja, Oda no sabia ben bé com desfer-se d'ella. Mm. Sí, ha costat molt de creure's aquest personatge, o més que creure't el personatge, creure't la seva força i les seves capacitats destructives i de lluita. Perquè fins gairebé al final de la lluita contra Loy Kid, fins que no fa el power-up aquest ja es torna com molt més gran. Clar, aquí sí que comences a tenir com por del personatge i veus que és un tanque que ha aguantat bàsicament tot el que li tiris a sobre. Però clar, abans era una mica com personatge broma, que no el pren seriosament perquè sempre li estan fent bullying i per molt yonco que sigui, si no paren d'humiliar-te, encara que no et facin cap tipus de mal físic, si no paren d'humiliar-te, l'espectador a poc comença a perdre-hi la por al personatge. Mm. Inclús no li acabes de tenir mai del tot a Big Mom, amb tots els respectes, però... A World Trade, Una a mica. veure, hi ha el típic de saps que tot sortirà més o menys bé i ja està parant, no? En el cas de Whole Trade, però quan està perseguint-los volant, que està morint-se de gana, té un aspecte, té dona bastant mal rotllete i sí que dius, hòstia, cuidao, no? A veure què passa. Però Wano... És que Wano, si podria haver sortit malament per algú, que hauria sigut per Lau i Kid. Sí, perquè pel Luffy Vale. tot ha anat bé. Doncs a mi una de les coses que més m'ha decebut d'aquest arc ha estat el personatge de Kaido. No em sembla un personatge dolent, i personalment em sembla un personatge força bo, però em va decebre molt el seu flashback i també crec que no ha estat a l'altura de les expectatives. No perquè no sigui la criatura més forta, perquè jo crec que sí que ho era fins ara, sinó per com es va desenvolupar tot aquest personatge i des que te'l presenten fins a quan ja està... Bueno, ja ha començat l'acció i ja està Onigashima molt desenvolupada. O sigui, jo vaig estar com molts capítols expectant a veure quan expliquen el passat d'aquest personatge i què el fa realment carismàtic, quines són les seves motivacions. No demanava potser que em posessin God Valley o que m'expliquessin les seves interaccions amb la tripulació de Rocks d'Ichebek, però hi ha com moltes coses que Oda t'explica, però després no les desenvolupa d'aquest personatge. Com per exemple, si ell volia ser Joy Boy o jo què sé, ara mateix no em venen al cap totes, però crec que m'esteu entenent una mica. Sí, que hi ha coses com que queden a l'aire i bueno, és que el seu flashback diria que no és ni un capítol sencer, és mig capítol i és com
vale, no? En plan, no sé, al igual ens serà una seva a través d'un flashback d'una altra persona, o potser se marca la de l'SBS, de superreveladora, i ho explica per allí. Però sí que, no sé, en aquest aspecte, sobretot comparant amb Big Mom, no?, que va tenir un flashback que va estar molt guai, se queda corto. Que el de Big Mom va estar molt bé. O sigui, a més, sobretot això, perquè tu saps que Oda, saps del que és capaç Oda, no? I de la manera en com et pot generar, inclús sense anar més lluny, també Big Mom o Dressrosa, també que l'arc de el flashback de Doflamingo i de Don Quixote i Lo i el Rocinante i tota la història, doncs a mi em va agradar moltíssim el de Corazón. Realment em va emocionar molt i, hòstia, sí que dona la sensació de que és com un projecte molt gran, com molt dolent, i es va fent petit, conforme van passant tot això. En Pario que també ho acusa molt el fet de que hi ha molts personatges, hi ha moltes trames, hi ha moltíssimes coses obertes, i dona la sensació de que no sap ben bé què vol explicar i què no de Kaido. No És sé, que té potser... collons que Big Mom tingui... O sigui, com a personatge, Big Mom em sembla millor que Kaido. I té molts collons dir això, perquè saps molt del passat de Big Mom. De fet, el seu flashback és molt bo i et fa entendre què és i per què es comporta d'aquesta manera. I després de Flamingo, com ha dit l'Aleix, és un personatge molt rodó, perquè el seu flashback ja et fa entendre o sigui, com ha acabat d'aquesta manera, i encara que sigui un fill de puta, és el teu fill de puta, saps? Perquè té un carisma impressionant. I imagineu si Kaido hagués tingut un desenvolupament a l'alçada, o sigui, seria un personatge potser dels millors de One Piece, i per agorejada, perquè clar, li falta un background molt important que es troba a faltar, perquè el fet que sigui la criatura més poderosa del món per mi no supleix la manca de història o d'informació que tenim d'aquesta persona. O sigui, Ja. en comptes de fer tants capítols o... perquè no es malgasta, perquè, per exemple, a mi la lluita del Raizo contra el Fukurokuju em sembla Dios, ¿vale? És la millor lluita de tot Wano. Però clar, hi ha com molts panels i molts capítols en els quals hi ha coses que potser s'hagués pogut estalviar i ho hagués pogut aprofitar en forma de flashback. I el fet que no ho fes així em fa pensar que potser Kaido era un personatge que no tenia pensat introduir-lo en aquest arc i que després, més tard, quan ja tenia desenvolupada l'obra, el va decidir posar com a dolent d'aquesta part. Sí. Ja, no sé, també és que pot ser, clar, perquè amb Doflamingo, Big Mom, que ho he comentat, aunque no el en plan, no els excusa, perquè són persones horribles, sí que, pues això, entens una mica, no?, i potser pots arribar a empatitzar amb el que són, a causa del que han viscut, i potser amb Kaido no volia arriscar-se a fer alguna així, volia simplement, mira, era un niño soldado i ara vol donar-se d'hòsties, saps? No vull arriscar-me a fer alguna que pugui ser mitjanament trist o que puguis dir, hòstia, pobret, no, per lo de niño soldado tampoc és que estigués descontent i crec, recordar, anava fent, s'aprofitava del que podia i ja. Després et fan 5 cèntims de com el Kaido allibera a King, que em sembla pues, força interessant això, perquè se'n va a Punt Hazard, que estaven experimentant amb el King, l'ADN Lunarian... Això està molt bé, però això no dona informació sobre Kaido, sinó dona més informació sobre els Lunarian, saps? Ja. O sigui, t'estan explicant a través del flashback de Kaido una cosa que no complementa a Kaido. Sí que veus que, encara que sigui un cabron, els seus nakamas, bueno, els seus comandants més importants, els hi té una mica d'estima, com a mínim el King, però després se n'oblida una mica, perquè en el que és el present no recordo cap mostra, no d'afecte, però sinó de respecte cap als seus tripulants més antics. No, jo tampoc, En plan, ni el Toby Roppo, ni... És això, més enllà de King, tampoc no hi ha una relació molt tal entre la tripulació en general. I després, bueno, Kaido es va escapar un munt de cops de la marina quan era petit i és que ja està. No sé què més treure d'aquest flashback. És que no hi ha molt, realment. I No, digues, no. Aleix.
No, i a més això, que també crec que tampoc l'acompanya del tot la banda pirata, saps? Em dóna la sensació de que tampoc no acaba de ser especialment característica ni carismàtica tota la gent que l'acompanya, perquè per molt que King tingui una raça, o sigui, un Lunarian i serveixi d'introducció, tot i així et dóna la sensació de que els hi falta carisma, els hi falta també robar-te una mica la pantalla. Em dóna la sensació de que cap dels versos que tenen els Mugiwaras amb qualsevol de Wano realment tenen un impacte. Jo em comparo, és que sempre acabo igual, però compares amb els membres del CP9 de l'època i te'n recordes del Chapapapa, te'n recordes del Kaku, te'n recordes del Lobo, que era un desgraciat, però dels de Wano realment van lluitar contra ells fa no res i és que ni te'n recordes de qui eren, què feien i com eren. Més enllà n'hi havia un que era un Triceratops, tenies King Queen, però és que tots els altres realment no tenien cap mena ni d'impacte en la trama ni eren prou carismàtics per ells mateixos com perquè te n'en recordis després. Home, a mi m'adola una mica perquè els que no són comandants, els Toby Ropo, com a concepte m'agradaven els seus dissenys, no? I m'hauria agradat veure més d'ells, com més interacció, perquè te'ls presenten quan ja comença la raid, no? I pues d'ahir a pelear. I jo què sé, almenys amb un cas més recent, per exemple, els membres de la família Don Quixote, també te'ls presenten a Dressrosa, però vas veient una mica més com són i no? Com que li donen una mica més d'impacte. I és un grup que també estava molt guai. I és un problema que inclús també s'està transportant o s'ha transportat a Egghead també amb Vegapunk, també amb totes les versions que ha acabat convertint-se en allò de l'impostor i de tot això, a la gent generalment que ha generat una indiferència absoluta i crec que en aquest aspecte Oda sí que ha d'acabar de reconcebre el paper dels secundaris dels jocs concrets perquè estan perdent una mica de carisma o almenys dona la sensació de que van una mica a bulto més que van més a bulto per dir, ostres, és que necessitem X personatges que hi hagi en aquesta illa que realment tingui pensada una història i dedicació i tu t'acabis estimant aquells personatges, saps? Els fa més per sortir del pas que per enamorar-te tu amb algun És que els secundari. Vegapunts són força oblidables, eh? Més enllà del Daft Punk. Aquest Els que és altres- el que més m'agrada, perquè és el que més línies de diàleg té, Sí, els i poc altres. més, perquè sí que està molt bé perquè cadascú d'ells té com una funció que em sembla molt interessant per com és Vegapunk i com treballa i la seva ment i tal, però clar, o sigui, estava tan poc desenvolupada la trama de l'impostor, del traïdor, i tenia tan poc desenvolupament que és que no, encara el lector no havia tingut prou temps per agafar-li estima a aquests personatges i entendre una mica quin paper tenen en aquest món, no? Però això, bueno, això ja és més cosa d'Egghead, però sí que a l'arc de Guano doncs, veiem una mica aquest tipus de síndrome que té l'Oda, que és de fer un munt de personatges secundaris que encara que siguin molt, molt bons personatges, és molt difícil tenir un tracte de qualitat en tants personatges que si en tinguessis en menys personatges, saps? O sigui, no estic dient, no facis, m'ho invento, 8 Vegapunks, en fas 4 i els desenvolupes més, no? I aquest exemple està malament, perquè em sembla que el nombre de Vegapunks té un raonament al darrere, però és el que estic dient. Que no dic que no faci tants personatges secundaris, però si els fa, que tinguin un paper important i que com a mínim li deixi al lector prou temps i prou motius per agafar-li una estima i un interès, que al final el que importa és que si no l'estimes no importa, però que estiguis interessat pel que pugui fer o que faci aquest personatge. I també crec que Oda està veient també en aquest aspecte que se li està tirant una mica el temps a sobre, saps? Que si pot fer coses en 3 capítols millor que en 5 i realment a vegades parlem de Oda, no sé què, posa més la directa, a vegades també jo crec que es veu doncs, com No a m'acaba de semblar malament, que posi la directa. No, sí. Ho dic també en l'aspecte de que no sempre es pot demanar, saps? No es pot demanar tot en aquest aspecte. I que també entenc que Oda vol tirar milles en alguns aspectes i jo crec que també té raó que aquest és un dels més prescindibles, realment. O sigui, al principi de One Piece els capítols anaven molt amb la directa, perquè arribàvem a una illa, feien el que havien de fer i cap a la següent aventura.
I jo crec que ara està fent una mica el que feia abans, que és això, d'explicar les coses sense complicar-se tant i no enrotllar-se en coses que no interessen. O sigui que tot és interessant, però hi ha coses que s'han de saber aprofitar i que tinc una mica deficiència pel que respecta a l'storytelling. Perquè en comptes de fotre 5 panels de Raizo contra Pepito, te'ls estalvies, en poses un i ja està, i avances la història. Perquè així potser després té més temps per polir aspectes més importants. I perdó, que vull acabar. Tornant abans a lo del flashback de Kaido, que estava mirant ara a la wiki, que una de les coses que no expliquen és aquesta, perquè en aquest flashback Kaido li diu a King que Joy Boy seria la persona que el derrotaria, i això ho diu en el flashback. No sé vosaltres, però a mi em sembla molt interessant i m'encantaria saber d'on ha tret Kaido aquesta informació de Joy Boy, del siglo del vacío, i etc. perquè no ho sabem i potser no ho sabrem mai de la vida. Sí, no ho sabrem. De fet, jo Vot amb vale? aquest podcast he tingut una reunió a Moda Claro. i ha dit que això ho explicarà quan hi hagi el flashback de Rods. I ho soltarà per ahí, saps? I diràs, hòstia, això t'hi va comentar, saps? Doncs Quan fem això hemeroteca, vale? Quan arribi el moment m'ho dius i em tanques la boca. Però de moment, A ell va fer això o quan serà? Què t'ha dit? No, una mica més endavant. Això serà quan estiguin més fotos de Barba Negra. això t'ho ha dit Oda, no? Sí, ho estàvem comentant abans. Vale, tens el WhatsApp. Line. Els japonesos usen Line. Joder. Ah, Vale, perdó. No sabia que teníem informació privilegiada. Sí, bueno. és que els nostres oients mereixin saber, ja que han arribat fins aquí. Òbviament. Hòstia, doncs, ara que sabem això, qualsevol dubte que tinguin els nostres oients o nosaltres fins i tot, t'ho preguntem aquí en el podcast i, bueno, és informació de primera mà, de primera font. Sí, jo li pregunto, no problem. No, que vosaltres no ho veieu, però té un centre al Discord té un centre d'investigació l'Adri darrere que realment et fa que realment sí que té contacte amb Moda. Si ho poguessis veure, tio. Està Li por faré ahí el captura, contacte. tio. Li faré captura i algun dia publicaré aquesta... A la miniatura, un dia serà la miniatura. Algun dia serà la miniatura i no t'ho diré. Però em despertaràs, obriràs YouTube i tindràs la teva cara i el teu centre d'investigació estel·lar. Del CP0, no? CP0. Referència. És veritat que estàvem parlant del CP0. La manera en la qual desaprofita els nous membres del CP0 és molt trista, tio. Perquè els hi vaig agafar molta estima, sobretot crec que era el Guernica, que és el que acaba rebent la sota de bastos. Sí. Era aquest, no, el Guernica? Bueno, que aquest paio, tio, no li paguen prou. O sigui, imagina't ser un perro de l'Estado que et fas les opos i tens la plaça de funcionariat i t'envien a Onigashima per fer això i després, tio, bueno... Després no. d'ho puguin pagar, tio. Hòstia, a sobre, tio. Com t'ho paguen, això? Els portaven veient des de Dressrosa, tio, i se queden en... Clar, és que, Potser veiem bueno, molt rara, tio. que potser després ressuscita d'entre els morts, que no em sorprendria gens en absolut. I mira, em sembla bé, perquè vull saber més d'aquest personatge. O sigui, te'ls presenten a Dressrosa i els fan servir aquí i ja està. I a més la intervenció que tenen són intervencions molt esporàdiques i molt concretes. Perquè la de Garnica era, bueno, el que quan li fot el que era el Ryokugan el Luffy i l'altre no fa res. O sigui, estan a la seva sala VIP comentant el partit mentre juguen els escacs japoneses i poco más. Després, bueno, l'altre paio se'n torna a Mary Joyce i diu tio, li han fotut una hòstia al Kaido, als nostres companys, no sé què, bueno, me l'aspiro. I ja està, fins aquí, no? El CP0. Sort que són ho diuen literalment, que són la força més poderosa de tot el govern mundial, tio. O sigui, és una vergonya. I aquesta gent siguin l'organització d'intel·ligència més poderosa del Cyberpol, o sigui, realment... Em semblen menys inútils que els paios del Gorosei, això sí. Sí. Però com a mínim són currantes. Sí,
però que compares amb el CP9, tio, i el CP9 els hi donen 1000 voltes en aquests friquis. Clar, per això els han agafat per substituir-los ara. Si ara el CP0 són els del CP. Clar, Quién sabe si tienes que haber visto el CP1, CP2, CP3. sí, no sé Sí. què hi havia abans del el CP0. Clar, però és que això no ho sabem. El CP0 ja existia abans del CP9 o van crear aquesta nova branca després de l'incident de Water 7? Perquè, clar, tan poc personal hi havia al CP0 perquè literalment els del CP9 els van dir toma, ascenso i ja està. I de Després fet, de perdre, després de perdre. després de perdre, clar, és que és el que estàvem dient l'altre dia, que hi ha molt poc personal nou a la Marina i al govern mundial. O sigui, el nivell està en què, en comptes de reclutar a noves persones que siguin molt poderoses, diuen, mira, tenim el CP0, que és més poderós que el CP9, i són literalment les mateixes persones que abans, amb 3 pallos nous, potser. Bueno, No fan res, Espera. que no fan res. Que no fan res. I després l'Oda ha fet molt d'èmfasi en el que els membres que tenen la màscara són molt poderosos. O sigui, són els més poderosos d'entre el CP0. Clar, que tinguin màscara, Stussy ja no està amb el CP0, està Kaku i Rob Lucci, que, bueno, Luffy ja els ha domesticat, i només queda i un. Spandam. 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 Oh, Què estarà bravo. fent aquest tio? el Estarà futuro en de la Hawaii. Marina. No, Quines està el naps, CP0, no? També, Spandam? El vam veure l'altre Spandam no dia. és el tio, CP0. Sí. Ah, Sí, sí. llevaba el traje, ¿eh? Sí, sí, busca, busca. Busco També m'ho ha dit ara... abans. Mira, tio. Spandam Quines naps? CP0. Que sí, eh? O sigui, Spandam és dels pocs personatges als quals jo aniria i li fumaria un cop de puny. O sigui, n'hi ha pocs, N'hi ha molt pocs i Spandam, o sigui, té l'honor de ser un dels pocs personatges de One Piece que rebentaria un cop de puny, tio. Això demostra la qualitat del personatge. El que li fa Robin ja al final de Enies Lobby està bé, no? Sí, es queda a gust. Però després torna... O sigui, li desfiguren la cara, però li fan una mica de cirurgia plàstica. I no és que li acabin d'arreglar la cara, però està viu, que em sembla massa. Sí, la veritat és sí. Vale, he perdut el fil de tota la conversa. No, no sé, es CP0 no parlàvem, però sí. Esto ya por personal, ¿no? En plan, a la Marina Serial Times a todos los mileuristas, ahora son vicealmirantes, pero al... La nota de la OPO és molt alta, tio. No entra gent, no? O potser són molt curts els que intenten entrar, tio. Segurament. Aquests són els que Bueno, a veure, entren. amb Imagina't els els racistes que són. És veritat, abans no he dit el meu moment favorit de Wano, i aprofito i el dic, que és el que havia dit l'Aleix, que és el flashback de Oden, que engloba pues, a Roger, a Barba Blanca i a Laugh Tale. O sigui, jo crec, m'atreveria a dir que el meu moment preferit de tot Wano és el moment en el qual Roger se rió. I ho dic força segur. Sobretot l'adaptació a l'anime em sembla un dels millors capítols de tota la sèrie, que hi ha res de relleno, està fet d'una manera espectacular. I clar, jo vaig veure això a l'anime i em vaig posar a plorar, perquè està tan ben fet. I van posar més el puto ending de Memories, tio, que ja està. Què més vols? Et va tocar. Ja. Clar, és que comencen a parlar de aquell dia va ser el dia en el qual vam aprendre tots els secrets del món. Què volia dir la D? Qui era Joy Boy? Què era el siglo del vacío? Hòstia, és que se't posa la pell de gallina, tio. I després veus que, clar, tu mai havies vist com era la illa del One Piece i tampoc ho sabies abans, però veus una cosa que sembla com molt, molt estranya, que són personatges descobrint el One Piece i que estan a la puta illa i el tenen endavant, saps? O sigui, és com molt fort això. I després, clar, Roger diu aquesta illa a partir d'avui es dirà d'aquesta manera per aquest motiu. Em sembla de les millors coses que ha fet Oda en tota la sèrie. I se la pela. I se la pela olímpicament. Aquest paio, després de fer aquest capítol, se'n va anar a prendre un té o vés a saber, tio. Va haver break esta setmana, va dir... Uf, me lo merezco, tio. No merezco, sí. Hòstia, clar, hem de veure quins breaks hi ha hagut a tota la sèrie, perquè hem de fer un dia tier list dels breaks més dolorosos,
de tota la sèrie. Però quin és el que pitjor ha sentat a la comunitat? Buah. N'hi ha un parell segur. Ara no me'n recordo de cap en concret, però segur que n'hi ha hagut algun fotut, que jo me'n recordi. Bueno, sense anar molt lluny, el d'un mes que va haver-hi fa 1 o 2 mesos, Uau, que aquest va van ser revelar lo criminal, de tio. el Figarland i va dir, break. La meva salut mental va estar força fotuda durant aquest mes, eh? Mm. O sigui, era com estrany. Tu despertaves i no hi havia capítol de One Piece i seguies fent el de sempre, no? Però et faltava la teva droga setmanal. Mm. Mm. Vale, A mi no m'ha tornant a Wano, el Tobiropo, fraude o no fraude? No sé, és que no sé què hauríem d'haver esperat. O sigui, li van donar pelees guapes, no? Una mica perquè se luzca los Més pares. que d'altres, Alguns més que I ja. d'altres. Sí. Lo que sí eren fraude eren los numbers, tio. Els gegants. O sigui, what the fuck, tio. Els Uns numbers mossos tenien ahí... com molta expectació a sobre, vull dir, la comunitat va fer teories molt vastes, que aquests seran un dels gegants que ajudaran a l'Usopp, o vés a saber, coses d'aquest estil, no? I després no tenen cap paper important, sinó serveixen com a sacs de boxeo per la resta de personatges perquè es llueixin, més que res. Mm. Com a Però molt, un number era amic de Yamato, que és una mica convenient, però ja està. I ahí eren... Poder. Randoms. No van fer molt, la veritat. Però bueno, Però els Tobiropo per mi bé, perquè gràcies als Tobiropo Robin ha tingut un dels millors versos de la sèrie, que ja calia que tornés a tenir la importància que tenia, bueno, fins gairebé al principi de la sèrie. O sigui, em va fer molt feliç veure que no només tenia un power-up molt guai, sinó que després torna com a interactuar molt amb la resta de personatges i se la veu feliç en general. sí. Està bé això que hagi pogut donar uns versos, encara que, en la meva opinió, han sigut una mica... o sigui, no han sigut tan èpics com m'hagués agradat, o sigui, tampoc no et dona la sensació que hagin arribat a patir en cap moment amb els versos, però sí que mola que tinguin una oportunitat de brillar perquè ja era hora. O sigui, no. Quan portava sense que veiessis un versus dels personatges que veus, o sigui, moltíssim. El cas de Nico Robin, des d'ara basta. Bueno, Water 7 no va Però tenir Robin- versos, però sí que Water va 7, tenir Robin els no seus té moments. versos. No té versos mai, però Robin. Potser és el primer versus seriós que hagi tingut. No crec, no? Home, així habituals... Està bé, tampoc és una fruita que fins ara hagi convidat molt a tenir versos allargats, saps? Més allà d'encontronazos. Home, ho buscaré a l'internet perquè no em crec que sigui el primer versus de Robin en tota la sèrie. Però un versus en el qual li dediquen un capítol al manga, realment jo crec que no n'hi ha masses. Ja, a veure, lo de Dressrosa, però no era sola, estava amb Tiros i amb Rebecca. Clar, Era- són Home, coses... estava de suport. Skypiea es pegava amb força penya, Sí, no? Skypiea sí. Tampoc Clar, era és que- individual, però sí. I a Però Thriller Skypiea Bark també n'hi ha feia una... coses. Home, Skypiea també és el seu primer arc, saps? I mola perquè en els jocs de supervivència que ells la posen dintre dels 5 últims i fa té una mica més de joc. A veure, i a més també recordem que Nico Robin pre-time skip era literalment... estava nerfejada. O sigui, no... Sí, Estava nerfejada perquè si no ho guanyava tot. anava a chilling. Vale, la Gomu Gomu no és la Gomu Gomu, és una altra cosa. Com us va sentar aquesta informació? Sentimientos encontrados. A mí, rollo elegido y tal, no me acaba de cular, la verdad. A mi En el que plan, més sí, por em va fer va ser això. Però després estudies una mica i no és tan rotllo el elegido, però fa molt de yuyu. sí, en plan, fins que no sapiguem més info de Joy Boy i ni tota la resta, tampoc podem dir tal o qual, però Jo de moment confio, espero que no tiri per perquè allí. Luffy ha estat així tota la sèrie i s'ho ha guanyat, en plan. Tot el que ha fet no ha estat perquè ningú li hagi regalat res,
I a més, la fruita segueix sent una puta merda. Però Però és una és només el Luffy qui sap fer-la servir i treure-li tot el potencial que té. És el famós debat, no?, de si el talent es fa o s'aconsegueix. I realment és un debat amb el qual Oda sempre hi havia lluitat, no? Jo crec que en certa manera, que al final el que movia les persones per aconseguir els seus objectius era la seva determinació. I d'aquesta manera doncs també estàs posant una mica un punt de dir, ostres, és que té una cosa que tots els altres no tenen, saps? Que la gràcia del Luffy és això, que Luffy aconsegueix tot el que aconsegueix simplement per la seva determinació, perquè no és el més fort, no ha sigut mai la persona més intel·ligent, i tot i així la seva determinació l'empenyava a guanyar combats que semblaven impossibles, però per nivell de poder, doncs, no sé, dona sensació, ja ho veus en el cas d'Impel Down i Marineford després, que no pot guanyar a Magellan, no pot guanyar a Barba Negra, no pot guanyar a qualsevol dels almirants. I tot i així la seva determinació l'empenya a seguir endavant, saps? I clar, i amb la fruita, amb aquest Deus Ex Machina, dius, ostres, clar, si jo tingués aquest poder, podria aconseguir-ho sense ser Luffy. I Clar, o sigui, jo crec... O sigui, no podries, perquè Luffy aconsegueix tot això per ser qui és. I sí, jo crec que, com diu l'Adri, hauríem d'esperar una mica abans de treure conclusions precipitades, però jo confio en l'Oda i crec que no la liarà amb això del destí, perquè és una cosa que es podria empitjorar molt la qualitat de l'obra en general. Però, clar, hi ha coses molt interessants que s'expliquen en aquest arc de la fruita de la Ito Itomo de l'Onika, que és, per exemple, que és una fruita que el govern mundial buscava fa 800 anys i que d'alguna manera, per la voluntat de la fruita, mai han pogut capturar la fruita, perquè Shanks la va robar abans que la rebés el govern mundial, per exemple. Que I se que- jodan, tio. però sí, jodan. Que se Però- jodan. realment està bé també de que almenys li donin una mica de narrativa també i que obliguin també a intervenir el govern mundial més enllà del que està fent, sinó també del poder que té i del que pot fer, no? Que fins ara, a veure, ho han intentat, però d'aquella manera frenar-lo. Enviar el CP9 o el CP0, doncs jo què vols que et digui. Tampoc no s'han matat massa, no? Jo vull que em donin més informació de com és possible que el govern no... O sigui, des del principi de la sèrie, quan Luffy comença a ser famós i surt als Wanted i es parla una mica d'ell, com el govern mundial, si ja tenia coneixements d'aquesta fruita, no va dir abans, hòstia, aquesta persona té una fruita amb uns poders molt semblants en aquesta, té una personalitat que també és molt adient al que és la llegenda de Nika, per què no van enviar els 3 almirants o li van tirar una nuke a sobre? És Ja. estrany, això. Ja. Sí, no sé, el Grosei, que també... Que Mucho... potser s'ha explicat i ara no ho Bla, recordo, però és que ara no et sabria argumentar per què no van capturar el Luffy molt abans. No s'ha explicat. Perquè el tenien fitxat, això sí. Però crec que no és fins Wano quan... Bueno, és veritat, a Wano no... No és a Wano quan se n'adonen? Rotllo... que diuen... Hi ha una fruita que si la despierten serà una aliada per aquests motius. Sí. I al final era la fruita del Luffy. O sigui que sí que ho sabien. A veure, jo crec que si se n'haurien d'haver donat en algun punt hauria sigut Enies Lobby, perquè jo sé, entenc que on aconsegueix la seva primera recompensa a l'Isla a Gorosei, per exemple, que són els que els hi preocupa més, tampoc estan al tanto de cada pirata que té una recompensa, no? I quin poder té i tal, perquè n'hi ha un munt. Però Enies Lobby, després de l'incident mundial, diran, vale, esto quién lo ha hecho. Este tío, ¿qué poderes tiene, no? O després directament a Marineford. O sea, no? Sí. No sé. Que també entenc que un cop passat Marineford, no? Passen 2 anys i també entenc que un cop passen aquests 2 anys fins massa tard, o sigui, fins ara no reaccionin, perquè també recordem que hi ha un time skip al mig i clar, i la IA Gyojin tampoc no hi pots fer res perquè és el primer arc, després va, si no m'equivoco, Panhazard, que tampoc no crec jo que
arribin a massa més, i fins ja a finals de Whole Cake no es comença a veure, doncs jo crec que no comença a arribar a oïdes del Gorosei que ha tornat, perquè si no, no s'entén. Ja, però encara així, o sigui, si abans, ni que fos a Marineford, ja s'haguessin pispat de la situació, aunque estigués desaparegut Luffy, de fet, l'haurien d'haver estat buscant, no? T'interessa buscar-lo. Si és tan perillós com diuen, però, bueno, no sé, és una cosa d'estes que... Bueno, és possible que ara a l'arc de Egghead s'hi han enviat 100 vaixells de guerra i és com una operació molt gran, que de fet va un membre del Gorosei. Potser és això el que estàvem parlant ara, que ara estan fent servir uns efectius que potser sí estan a l'altura dels seus interessos, de l'objectiu que tenen, que és capturar el Luffy perquè té aquesta fruita, per poder aturar-lo. Bueno, Real. sí, això i lo del Vegapunk, realment. O sigui, si fos només per lo del Luffy, al igual el Vegapunk no venia, Ai, el Vegapunk, el Saturn. Jo crec que al Crec que- revés, jo crec que el Gorosei aniria abans pel Luffy que per Vegapunk. O, bueno, no, jo crec que... No, tens raó, perquè encara que el Luffy tingui aquesta fruita, el que interessa més al Gorosei és que ningú sàpiga del siglo de Vacío i Vegapunk té els coneixements i els recursos necessaris per fer que tothom pugui assabentar-se d'aquesta informació. Ara mateix és molt més fàcil matar Vegapunk que de veritat realment intentar aconseguir matar Luffy després de que s'hagi activat la Gear 5. O sigui, has d'estar Sí. molt boig ara mateix per pensar que pots capturar Luffy en aquest estat. Tant de bo que el capturin. Tinc unes ganes de que li fotin una pallissa, tio, per poder sentir una mica de terror i d'amoïnar-me una mica, perquè ja està sent tot massa fàcil. Jo vull començar a veure que roden les cabezas. I la primera serà la del senyor Vegapunk. Secundo la moción, la verdad. Jo vull veure el Luffy patir, o sigui, no, o sigui, que m'estimo com el que més, però l'he de veure patir, perquè que sí, que em sembla molt bé que amb el Gear 5 estigui tan feliç i tal, però el fet de prometre a Vegapunk... Bueno, no, li va prometre al Sentomaru que Vegapunk escaparia amb vida. I clar, quan trenqui aquesta promesa, si és que la trenca, ha de tenir unes conseqüències també emocionals. Perquè no crec que es posi a riure i hauria de com a mínim, doncs, ser conscient de que no ha pogut complir. De ser conseqüent de tot, vaja. Hem de fer un bingo, No ara, però un bingo de prediccions de què passaran a Egghead, perquè hi ha molta xitxa. I la Sí. mort de Vegapunk, que és que per mi està sent... Doncs pel proper break podríem fer bingo, que possiblement coincideixi amb algun capítol potent o algun capítol que atenti contra la integritat del Vegapunk. Sí que podríem fer un bingo. No sé si seria bingo format en directe o, bueno, el podríem adaptar al podcast. Ja ho estudiarem. Estudiarem. I abans de... Sí, tancant el tema de la fruita del Luffy, també et volia parlar d'altres coses que em semblen superxules, que són els bocins d'informació que ens donen sobre la illa de Wano, del seu passat, i de com a sota de Wano hi ha una ciutat submergida que era l'antiga Wano, on vivien abans tots els membres d'aquesta illa, com els descendents, És veritat, no me'n recordava d'això. perquè el Poneglyph es troba a baix de tot, de Wano. És molt interessant, de fet, jo tinc un amic que també ho segueix molt i em va comentar això, de que ell tenia moltes ganes de veure aquesta part, no? Una mica d'explicació animada, perquè dona la sensació que és una cosa molt important i que realment, doncs, dona la sensació que és la típica cosa que potser d'aquí 40, 50, 60 capítols tornarem enrere i direm, uau, és que ja ho estava avisant tot això, de què passa ara, saps? Una Perquè sensació al final, els que estem mirant One Piece, no mirem One Piece per els versos, sinó que mirem One Piece per tots aquests capítols on expliquen la història d'aquest món i dels seus secrets, que al final és el que menys, o sigui, el que més ens agrada i més plaer ens donen com a lectors. Hi ha gent que sí que ho mira, per versos. Hi ha No, no, gent que... que em sembla si no perfecte, acerta tots els versos de Mugiwaras contra la tripulació de Barba Negra, hi ha gent que és molt important, això.
que em sembla molt bé, o sigui, que tothom gaudeixi de One Piece com vulgui, però a mi, com a mínim, el que més m'interessa i més m'agrada és descobrir els secrets que amaga aquest món. I clar, quan arriba Robin, que està amb el paio de la màscara, que al final, no sé si per Valtrus era evident, per mi no, perquè no hi vaig pensar, que al final resultava ser el pare de l'Oden, que no en cap moment busca el seu net, el Momonosuke, ni a Hiyori, perquè no sé per què, vale? Però hagués estat un detall molt important en aquests temps de dictadura, però ja, escolta, que s'emporta la Robin i, bueno, és que li explica de tot, la història antiga de Wano, i també et deixen caure coses que són molt guais, com per exemple que quan, bueno, ja ho diu Momonosuke, que quan el moment arribi, que Wano obrirà les seves fronteres, perquè no em parla en cap moment d'això, que no, tothom esperava que quan acabés aquest arc que Momonosuke obriria les fronteres de Wano i que, diguem, que tot el món pogués com interactuar amb aquest espai i al final no ho fa, però arribarà el moment en el que sí que ho faci i deu ser un moment molt important aquest. Potser en algun moment de guerra, en algun moment de necessitat dels Mugiwara o en algun moment en el qual només els membres de Wano, per exemple el Momonosuke mateix, pugui portar a terme un paper que només pot fer ell i la seva gent. Exacte. La guerra final, la guerra final. Sí, això t'anava a dir, tinc moltíssimes ganes i tinc la sensació de veure la gran flota de Luffy, de que aparegui en un moment on realment faci falta, no? Que va ser una mica com va passar amb Barba Blanca a Marineford, que veies a Barba Blanca i tots els vaixells acompanyant-lo, no? I estic segur de que tota la gent de Wano també formarà part d'aquesta gran flota de Luffy. I que si en algun moment fa falta Yamato, Momonosuke, qui sigui, doncs acudirà a la llamada, no? Que diuen els senyors dels anells, i formaven part d'aquesta gran flota de Luffy. Vale. A Valtrus, lo de Yamato que us va semblar? Perquè jo ja, bueno, entenc que tothom estava igual, però jo ja tenia com molt assumit que Yamato s'uniria als Mugiwara i em semblava un tripulant de la hòstia. Per qui és, com és, els seus poders, el seu disseny, tot. I després, en la meva cara, em va dir, saps què? Que et donin pel cul que Yamato no va amb els Mugiwara, es queda aquí, a Wano. A fer turisme, eh? A fer turisme. Perquè la seva excusa, la primera que ens dona, que és una puta merda d'excusa, és no, és que em quedo aquí perquè si vull seguir els passos de l'Oden, primer he de veure els productes de la terra, fer una mica de turisme per aquest país, veure el que em pot oferir, i després ja quan acabi, em vaig amb altres. I després ens donen una altra excusa que està una mica millor, a mi no m'acaba de convèncer del tot, però bueno, és una mica millor, que no era pas difícil, que és la que es queda per defensar el país, perquè el Momonosuke ara està força chetado, però potser no donarà a l'abast. Però que no ho entenc, perquè després quan arriba el Green Bull no deixa intervenir en cap moment la Yamato. O sigui que al final Yamato es queda però no farà molta cosa. És com, No sé. és com aquella persona que et cancela 5 minuts abans de sortir de casa els plans. És literalment aquest tipus de persona. I a Bon més, bloc. que a més Oden també va marxar amb la banda de Goldie Roger i li era igual qui defensava i qui no defensava Wano, saps? Però hi ha aquest paral·lelisme que quan va marxar l'Oden i va deixar abandonada la seva terra, després se'n va anar tot a prendre per sac. Per aquest motiu entenc que Yamato potser no vol cometre el mateix error que va fer l'Oden, però tot i així, ara mateix Wano has fotut fora a Kaido i és força difícil que, tal com està el govern mundial i tal com està la marina, puguin enviar les suficients tropes per derrotar el Momonosuke a tots els samurais i, bueno, i a Yamato, perquè ara es queda allà. O sigui, ho Com veig no. molt difícil ara mateix conquerir el territori d'un Yonko. Clar, Barba Negra és l'únic que podria, no? O Shanks. sí, o sigui, bueno, potser... És que no, un almirant no, perquè un almirant... Bueno, quan arriba a Green Bull, marxa perquè està Shanks allà campeando, però, hòstia, sí que entenc que Yamato es quedi, però només per això, perquè si arriba a algun nivell almirant,
entre Momonosuke i Yamato el podrien aturar. Però, hòstia, no sé. És que no sé... M'agradaria saber la cadena de pensament de l'Oda quan va prendre aquesta decisió, perquè no sé si... O sigui, tal com està escrit el manga, sembla que se'n va empenedir i al final va dir no vull que sigui Mugiwara. Però tots els indicis deien que sí. O sigui, aquesta decisió la va prendre inclús mirant més al futur que al passat, saps el que et vull dir? Potser havia fet tota aquesta feina, però es va adonar de que la manera en com volia acabar la sèrie, doncs potser no hi tenia cabuda la presència d'una persona com Yamato es diu, no? Doncs, i a més, que tampoc no acabo de tenir clar quin és el seu nivell de poder ni quin és el seu d'això, però potser el que va fer, com és Oda també, i va dir potser no li encaixa, saps, dintre dels plans el fet de que tingui un Nakama més i encara més que tingui un poder tan gran com té Yamato. Nivell de Sí, poder, God. Jo crec que sortirà en mini-història Yamato. I tindrem algun rotllo en algun moment les aventures locas de Yamato. No ho havia pensat i té com molt de sentit això que estàs dient. En plan, és que és carne de portada, la veritat. Sí, Si o surt sigui, del país... em semblaria molt bé. De fet, jo crec que és gairebé obligatori per veure què farà aquest personatge, perquè si Oda té uns altres plans per Yamato, a mi m'agradaria com a mínim que ens expliquessin una mica què ha estat fent mentrestant. Perquè si després surt i diu us en recordeu de mi, jo era vostra amiga, pues... No. A saber. Pues, màquines, fieres, voleu dir alguna cosa més de Wano? O voleu ser uns superficials, li posem una nota numèrica i anem xapant el programa? Nota numèrica. No De tan Wano. mica, mega superficials. Buah, és difícil, posar-li nota. Adri, digues. Un... A veure, ha tingut coses molt bones. Ha tingut pics de la sèrie, realment, bueno. Un 7,5. Hòstia, bueno, no. Això no és una nota dolenta. No, no, no. No hi pas. Jo li Valtros? poso un 8,5. Pel GR5, pel flashback de Oden, per tota la informació de... no del siglo vacío, sinó de què era Wano en el passat i també, bueno, pels moments que hem estat parlant abans. No li poso més nota per raons com el personatge de Kaido, que em sembla que no arriba a estar complet del tot, i d'altres coses sense importància, però un 8,5 és molt bé, és molt bé. Sí, està molt bé. I tu, Aleix? Jo li posaré... Mira, li posaré un 7,25 i us diré per què. Perquè se'n fa molt lenta la primera part, però molt, molt, molt lenta. O sigui, hi ha com hi ha una quantitat de 20, 25 capítols 30 on realment la cosa va molt lenta, és com molt a poc, em dóna la sensació que no passa res i fins que no hi ha l'assalt a Onigashima, que realment està molt bé. No he gaudit tant tots els prefacis i tota la part prèvia al combat com amb altres arcs. Té pics molt guais, té Oden, té Gear 5, però realment la primera meitat de Wano a mi se'm va fer molt pesat. I això que la vas consumir del tirón, no? Sí. I això que la vaig llegir seguida, però deia no passa res, o passa una cosa concreta, o tota la... Imagina't anar al dia, tio. Buah, això té el dia amb l'arc de Wano, jo no sé si... En part ho entenc perquè és l'arc de Wano, és un dels arcs que més ganes tenia l'Oda de dibuixar, perquè és full japo i tal, però sí, hi ha com 20 capítols que saps que han d'anar al port perquè havien quedat en el puerto i triguen com 2 anys o 1 any en arribar, saps? Sí. En el nostre temps. Però bueno, No perdir-vos. o sigui, és un arc que, depenent de com tu miris, té de les millors coses de la sèrie, però no és que tingui de les pitjors, però té mancances que es noten i que es podrien millorar, com per exemple el ritme. Que això són coses que tant el manga com el anime pequen a l'arc de Wano. Per I exemple, bé, digues. Whole Cake, per exemple, jo crec que en aquest aspecte sí que està molt millor de ritme, saps? A mi jo la vaig gaudir moltíssim. Whole Cake, el manga està perfecte. Em sembla un arc força rodó pel que respecta a la durada dels capítols. I, clar,
l'anime no és el mateix, perquè és dels pitjors arcs, probablement, de tota la sèrie animada. Però sí, està molt bé. Tu, Adri, vols afegir alguna cosa de la teva nota o de la teva vida, potser? Mm, Busques nòvia? bueno, jo estic vivint ara mateix. No puc dir coses de la meva vida privada perquè impliquen altres persones. A l'Oda. Clar, la seva A nòvia l'Oda. és l'Oda. Ja ho sabem tots. Bé, doncs, sense més dilació, us agraïm els tres, a tots vosaltres, per escoltar-nos en aquest programa, aquest gran podcast, La pitjor generació. Us animem a que ens seguiu a les xarxes socials, a Twitter, TikTok no en tenim, però en tindrem, a Spotify, a Instagram, a YouTube. Us heu de subscriure al canal, li doneu un like, que ens ajudaria moltíssim. I si compartiu el programa, ja us comprem un cacaulat, vale? Que per cert, cacaulat, si ens escoltes, patrocina aquest programa. Us estimem tots. Ens veiem al següent programa. Merci per acompanyar-me, Aleix, Adri, que vagi molt bé. Vagi bé, Adeu! cuideu-vos.